Un Nadal sense canelons sembla que no és ben bé un Nadal. Però què passa amb aquelles persones vegetarianes? Què ens donarem? Una amanida? Mentre nosaltres fem cullerada aquells canelons de rostit de l'àvia? Doncs avui us proposo uns canelons de verdures, bolets i beixamel de ceps. Gairebé tots els que mengem canelons de carn sentirem enveja, segur. Doncs va, per fer aquests canelons necessitarem les verdures, pastanaga, carbassó i mongeta tendra, bolets, que jo ja els tinc saltats, carbassa, una ceba caramelitzada i la beixamel de ceps. I ens hi posarem de seguida. Pelem bé les pastanagues, perquè just sota de la pell és on hi ha més vitamines. Jo faig servir aquest pelador de serra, que és meravellós. Fer servir aquest estri tan divertit que als nanos els encanta per fer espaguetis de pastanaga. El carbassó el farem amb pell perquè la pell del carbassó és exquisida, és supersaludable i a més dona color a la recepta. Amb aquesta part en farem crema de carbassó. Serà una cocció ràpida, perquè això és una cocció ràpida perquè que quedi una mica cruixent també ens agrada. Pam, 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 pam. He posat un raig d'oli. La sal hi posarem al final. Els vull més fregidets que sofregits, saps? Ara hi posarem una carbassa. Aquesta carbassa jo ja la tinc saltada. Saltada vol dir que he fet aquest procés prèviament amb una mica d'oli i sal i la guardo en un tàper a la nevera. I llavors em serveix per posar-la en moltes preparacions. La mongeta tendra ja està escaldada. Escaldada vol dir bullida 4 minuts i refrescada immediatament per conservar el seu color verd. Posem en el farcit. Els bolets ja els tinc saltats amb all i una mica de julivert, saltats fins que queden cuits i així els guardo a la nevera. Posem els bolets. Posem una mica de sal i pebre. I això ja ho tenim per farcir. Esperem que refredi. La pasta dels canelons serà pasta bric. És un tipus de pasta que ja es troba en molts supermercats grans. És molt fàcil de treballar, només porta farina i aigua. És molt fina i el que és important d'aquesta pasta és tenir la precaució de tenir-la sempre ben protegida a la nevera. Què hi posarem? Hi posarem una mica de ceba sofregida. No és ceba sofregida, és ceba caramelitzada. Té un toc dolç. És una ceba sofregida amb una més llarga cocció i amb una mica de sucre. Posarem la ceba caramelitzada una mica a la base i el nostre farcit de verdures, carbassa i bolets. I llavors emboliquem i en fem un farcell en forma de caneló. I
ho posarem al forn 10 minuts. Ja els tenim 10 minuts més tard. Llavors el que farem serà posar la beixamel per sota. Quantitat així ben... I a sobre posar-hi el caneló, espera, aquest que és més petit, de verdures. Llavors l'acabarem amb una maionesa de tomàquet i uns brots verds. I aquí tenim el caneló de verdures amb beixamel de ceps